Malgrat molts creguin el contrari, l'Akira Toriyama és un escriptor excel·lent. I aquesta excel·lència es deu, en gran part, al coneixement que tenia dels seus personatges, que analitzarem en profunditat en aquesta sèrie de vídeos. L'emperador de l'univers, el més arrogant i poderós, el Freezer. Un personatge tan influent i lligat al lore de la sèrie que bé mereix un vídeo d'anàlisi. A nivell narratiu, és el responsable que la sèrie que tant estimem arrenqui, doncs la destrucció del planeta Vegeta a les seves mans és el desencadenant màxim de la història que tots coneixem. Evidentment, quan el Toriyama va començar a escriure Bola de Drac ni tan sols sabia que la cosa acabaria anant a l'espai ni tenia res plantejat del Freezer. Però una de les seves grans habilitats com a escriptor és precisament no entrar en detalls innecessaris, cosa que després li permet expandir la història de la manera que cregui més convenient, quan tingui una idea que ho mereixi. Així és com el nen innocent amb cua que era el Goku es converteix en l'extraterrestre fanàtic de la lluita que acaba sent, i també com s'obre la trama amb la introducció dels guerrers de l'espai quan el Toriyama ens explica el seu passat. I si els guerrers de l'espai suposaven l'expansió de l'univers de la sèrie a nivell de lore, la saga del Freezer és la que ens mostra aquest univers expandit. El Freezer es planteja des d'un bon començament com algú fred i calculador, però també excessivament arrogant, cosa que acaba pagant car. Decideix ignorar el Vegeta després que aquest hagi mort el Dodoria. No s'embruta fins que es queda pràcticament sense homes. Comet errors estúpids com deixar les boles de drac sense vigilar. A priori podríem pensar que ens trobem davant d'un dels personatges més estúpids de la sèrie i, paradoxalment, el seguim veient com algú intel·ligent i calculador. A què es deu això? Bé, el fàcil seria creure que el Toriyama li escriu escenes estúpides i moments brillants segons li convingui al guió, però si fos així no seria el personatge carismàtic que tants fans té. Si els errors del Freezer ens semblen creïbles, és perquè tots es poden justificar perfectament si tenim en compte dos aspectes fonamentals del personatge: la seva arrogància exagerada i el fet que sempre hagi sigut el més fort i mai hagi tingut ningú que li fes ombra. Quan per primer cop algú va en contra seva directament, comet els errors típics de qui mai s'ha trobat en una situació semblant. Posem per exemple les dues ocasions on li roben les boles de drac. En la primera, tenim un Vegeta que simula una fugida de la nau, ja que el Freezer el volia torturar. Pel Freezer, tots els conflictes devien anar de la següent manera. Si algú podia escapar, ho feia sense pensar-s'ho i sense mirar enrere. Per tant, el Freezer fa el que ha fet sempre, empaitar-lo, però el Vegeta, en comptes de fugir directament, té els nassos d'anar a robar les boles de drac. Dins el context del personatge, s'entén perfectament la reacció del Freezer. I malgrat fos un error no endur-se les boles de drac quan van a veure el gran ancià Namek, les deixava en mans del capità Gineu. I ben mirat, és una decisió que es pot justificar per precaució, per si resultava que els Nameks les feien servir en contra seu si els les posava davant, tot és cert. Al cap i a la fi, des del punt de vista del Freezer, si eren unes boles màgiques capaces de concedir qualsevol desig, podria molt ben ser que els Nameks, veient-les tot és cert, les utilitzessin per fer-lo desaparèixer a ell si els les posava davant. Recordem que el Freezer no és conscient ni del funcionament ni de les limitacions de les boles de drac. La seva arrogància també es manifesta en la seva manera de lluitar, començant pel fet que sigui incapaç d'utilitzar tota la força que té sense forçar el cos. Utilitzar tota la força és el que fem els humans o els Saiyans com el Raditz o el Vegeta constantment. D'acord que després la pots alliberar o no, però és quelcom bàsic pel 99% d'éssers vius. Pel Freezer, en canvi, és un esforç extraordinari, perquè mai no ho havia hagut de fer. El Freezer no considera que ningú pugui ser una amenaça per a ell i prioritza altres interessos al de la victòria sobre l'adversari. M'agradaria aquí explicar el que crec sobre el motiu pel qual no acaba de rematar el Goku quan lluiten. Quan el Goku li rebutja l'oferta de treball, el Freezer ja s'ho imaginava que li diria que no, i el comença a fer patir amb el pretext de voler-lo torturar per passar-s'ho bé. I ho creuria així si no fos per l'autocontrol que demostra després que el Goku el sorprengui amb l'atac del Kaito per 20. Crec que el seu objectiu real seguia sent el de reclutar el Goku, i que això no canvia fins que s'adona de la bola Genki, moment en què deixa de considerar-lo inofensiu. Posem-nos a la pell del Freezer. Has perdut el Zarbon, el Dodoria i les forces especials.
I tens davant algú que els supera tots en força però segueix sent clarament inferior a tu, amb la qual cosa no suposa una amenaça. L'humilies completament fins al punt de destrossar-li l'esperit de combat i després l'amenaces amb matar els seus amics i família si no fa el que li dius. Amb el temps, si no te'n refies, ja el liquidaràs un cop hagis refet l'exèrcit i no el necessitis més. Si ens ho mirem des d'aquest punt de vista, s'entén que fins i tot quan el Goku el sorprèn amb el Kaioken per 20, segueixi sense donar-li el cop de gràcia. És per això que crec que el Freezer és un gran personatge. No necessita passats tristos ni traumàtics per justificar la seva maldat, però aquesta maldat en realitat amaga un pragmatisme que ens demostra que sap dirigir un exèrcit, cosa que el fa sentir un personatge creïble malgrat tot en ell sigui tan exagerat. Vista la seva personalitat, toca analitzar-lo com a personatge. El Freezer és un alienígena d'una raça ultrapoderosa, on el seu pare i sobretot ell destaquen per estar especialment ben dotats per a la lluita, però també per la seva maldat. Que la raça del Freezer és molt poderosa de per si ho podem veure en les seves transformacions. A diferència de la majoria d'espècies alienígenes que es transformen que veiem, que ho fan per augmentar la força, els guerrers de l'espai en Ozaru, el Zarbon en la seva forma lletja, etc., la raça del Freezer es transformen per contenir el seu poder, ja que estant la seva forma original els suposaria massa desgast d'energia. Per tant, les formes del Freezer, que comparteix amb la resta de membres de la seva espècie, es poden entendre com una mena de tret evolutiu innat. La manera com funcionen és la següent. Per transformar-se o destransformar-se, el Freezer empra una petita part de la seva energia. Durant el procés de transformació, pot curar les ferides que hagi tingut a canvi de perdre més força. No sabem fins a quin punt aquest procés és profund, però. Pot curar ferides mortals o només superficials. Com a mínim, sabem que pot regenerar membres amputats, tal com va fer el Freezer quan es va regenerar la cua en destransformar-se a la seva forma original, a Namek. Que el procés de curació té un cost d'energia es confirma a Fukatsu no F, quan el Freezer diu que aquest cop no perdrà tanta força jugant amb les seves formes inferiors com ho va fer a Namek. Però té sentit que sigui així. Doncs no és una transformació fruit d'una absorció ni una fusió, simplement ell transformant-se amb el poder que ja té. Pel que fa a com serien les seves formes inferiors, comparades amb la seva forma original, crec que la cosa aniria més o menys així. La transformació més avançada i la forma més feble del Freezer i els de la seva raça també és la que els permet tenir un desgast d'energia més baix. Com que es tracta de la forma més feble, crec que té sentit que sigui la més defensiva de totes. Una defensa més alta permet sobreviure a atacs i reaccionar-hi ni que sigui transformant-te, cosa que ajudaria a la supervivència de l'individu. A més, si la finalitat evolutiva de la forma és evitar el desgast d'energia, és lògic que sigui la que menys destaqui ofensivament. La seva tercera forma és una versió gegant de la seva última transformació. A part de l'increment de poder, es compensa millor com a lluitador guanyant i sobretot en força i una mica en velocitat. Pel que podem veure quan la fa servir el Freezer, és l'única forma on prioritza el combat cos a cos fins i tot quan es posa seriós, cosa que em fa pensar que sigui l'única on la força física destaqui per damunt del ki. Suposo que entre membres de la seva espècie hi podran haver variacions com hi són entre els Saiyans. El Nappa no té res a veure amb el Goku, per exemple. La segona forma, a part de ser una clara referència cinematogràfica, segueix la tendència d'estar una mica més compensada que les més febles. En aquesta forma, ofensivament parlant, podem veure un Freezer que destaca en velocitat i ki, i li resta una mica en força per les dificultats que té per desviar l'atac del Son Gohan. D'acord que era un atac amb totes les forces i que no només el desvia, sinó que el capgira completament, i només amb força física. Però fins i tot i així crec que és l'aspecte on més fluixeja. I finalment la forma original, que és la que he fet servir per calcular el poder i les característiques del personatge degut a que és la que veiem més estona i millor. La resta de fases les he calculat a partir d'aquesta. Per tant, podríem dir, sens dubte, que és la forma que més ben representada està en aquesta pantalla. La defensa l'he calculada a partir del fet que sobrevisqui la bola Genki quedant malferit.
Sabem que la bola Genki estava feta amb prou força com per matar un Freezer que fes servir tot el seu poder, i el Goku ja sabia que el Freezer tenia una defensa molt alta de quan li aguanta l'atac per sorpresa sense rebre mal. Per tant, al moment de llançar-li havia de superar algú amb més del doble de poder que el Freezer en aquell moment. Que sense passar del 50% de força el Freezer aconseguís sobreviure a l'impacte, i més sabent que aquesta és una tècnica que augmenta l'efectivitat com més malvat sigui l'objectiu, i el Freezer ho és i molt de malvat, ens demostra que la seva defensa ha de ser de més del doble del que seria esperable d'algú amb el seu poder. A partir d'aquí, la resta de característiques s'equilibren entre elles per fer mitjana amb aquesta defensa, sent el Ki la segona que destaca més, cosa que es fa patent pel seu estil de combat i la quantitat ingent de tècniques d'energia que té. Pel que fa al 100%, no és cap transformació, simplement el Freezer forçant el seu cos per utilitzar tota la força degut a la seva manca absoluta d'entrenament. Però malgrat no ser una transformació, sí que modifica la compensació del Freezer com a lluitador, fent que perdi velocitat en relació al seu poder i per tant descompensant només del que ja ho està normalment, tot i que crec que segueix estant un pèl més compensat que en cap de les seves formes inferiors. I fins aquí l'anàlisi de personatge del Freezer. Espero que hagueu fruit amb el vídeo i que ens veguem al proper. Salut!